Una llum habita el racó de l'habitació. Un petit triangle groc de llum. Els seus ulls la van atrapar, la van acollir. Eren màgics, daurats i devoradors. Vostè creu en el destí? Crec en el concepte de destí. No sé si crec en el destí en si. Troba la noia d'ulls daurats, sigui qui sigui, per tu. És la meva vida. La visc jo. Si no faig el que em fa feliç, quin sentit té? Per què has vingut? Per descobrir què és això. La màgia d'Espanya que el va inspirar per escriure obres magnífiques. Et trobo molt a faltar. James. És la meva vida. No tenia previst que anés així. I com tenies previst que anés? Mai no ho he dit. Quan et miro, veig clarament com devia ser aquell estiu perquè l'escrivís. Al final m'has trobat. Un amic meu diria que això és el destí. Bé, potser sí.